la meva va acabar fent dia el casco. Farem dos torns de treball, primer torn en Joan, la Sol i en Teddy, i el segon torn en Guillem, en Carlos i jo. Us donarem, Sol, tu baixes amb la manguera d'aigua, connectes la manguera d'aigua i quan doneu la senyal ens posem a treballar. Tira más, ya tengo.